Gent de bàsquet, el programa de Girona FM on parlem només del bàsquet Girona. Avui parlarem de la substitució de Salva Camps com a entrenador. Ens acompanya en Dani Vives, entrenador de la base del bàsquet Girona Laia Palau. Bones, Dani. Bones, moltes gràcies, Jan, per convidar-me aquí. El bàsquet Girona va tenir un bon inici, carregant el rebot en atac, sortint afavorit per la falta d'encert al principi inicial del Breogán i amb uns molts minuts d'Eric Vila. Tàcticament estàs veient que el rival està aconseguint el seu propòsit. Com pots girar aquesta tendència? Considero que ho pots fer generalment de tres formes. Una des de la defensa, a més, pujar línies, ser més agressiu, seguir robar alguna pilota, que l'equip rival es precipiti. Després, a partir de l'atac, o canvia situacions de spacing per seguir jugant al que tu vols, canviant angles de bloquejos. El conjunt de Pablo Pin juga un bàsquet de transició. Se sent més còmode jugant ràpid, però té peces per no tenir por al joc en estàtic. Fan molt de mal en situacions de bloqueig directe amb Cristiano Felicio i sobretot quan condueixen la pilota amb Lluís Costa, que està en un moment de forma excel·lent, o Joe Thomason, l'estrella de l'equip andalús.